passat ja 600 anys i hem d'estendre les paraules del gran Sant Vicent Ferrer per a que aplega les aules i el conega al món sencer. Els seus milagres són únics i de nosaltres depèn que en altres llocs més llunyans sapien qui va ser aquell que és patró dels valencians. Aquell frare dominic que va néixer en València, va recórrer tota Europa demostrant benevolència en qui li donava estopa. A poc Sant Vicent en els pobles s'arrelava, aplegant els seus sermons que albergaven esperança sense entrar en més qüestions. Fou un orador magnànim i el seu saber tan notable que és precís i necessari compartir-lo per molts actes o parlant d'ell a diari. Avui en dia en internet pots trobar-te moltes pàgines que estenen la nostra fe. Més del frare poques parlen i no li trobo un per què. Si Déu sempre es va ensenyar l'importància de servir sense esperar res a canvi a l'hora de compartir els seus fets extraordinaris. En un poc de germanor, entre tots els vicentins se podrien replegar escrits vells entre els veïns que parlen del nostre sant. Estic segur que en l'ajuda que prestarem entre tots, en poc de temps recollirem molta documentació del dominic més insigne. El treball no costa molt. Si de veres volem fer-ho, pues l'unió farà la resta si el govern ajuda al clero o per lo manco se presta. Per això a Déu li pregue i a la Junta Vicentina, en nom de tots els altars, que creue la línia antiga obrint-se a les redes socials. Anem a creuar un mur que està fet de taranyina per difondre sa memòria sense presses dia a dia enaltint la seva història, per no tornar a sentir eixa frase que en València escolta per lo carrer i m'enfona de tristea. Qui fon Sant Vicent Ferrer, ajuda'm pues valencià a no sentir-la mai més, que el nostre preat patró tampoc sentir-la mereix. Visca Sant Vicent Ferrer i visca l'altar del Tossal.